Hi havia una vegada un picapedrer que amb el seu treball de picar pedra per diferents necessitats, construir cases, adobar carrers, fer lloses, ja era feliç, atès que tenia molts clients i no desitjava més del que tenia. Un dia va treballar per un home molt ric i, adonant-se de les riqueses que aquest home posseïa, començà a desitjar ser com ell. En aquell precís moment, la veu de l'esperit de la muntanya li digué: «El teu desig ha estat escoltat, seràs un home ric». En tornar a casa veié que la seva petita cabana s'havia convertit en una majestuosa mansió i que en el seu interior tot era luxe. No cabia en si mateix de goig i aviat s'oblidà de la vida que havia dut. Poc temps després arribà a la ciutat un príncep i el picapedrer, en veure'l, desitjà ser com ell i l'esperit de la muntanya li concedí aquest segon desig. Al moment, el picapedrer es convertí en príncep, envoltat de servents, amb vestits molt luxosos, amb un carruatge per anar amunt i avall i una ombrel·la per protegir-se del sol. Temps després s'adonà de la grandesa del sol, que tot ho il·lumina i ho assoleix, i desitjà ser com el sol. L'esperit de la muntanya li concedia aquest tercer desig i el picapedrer es convertí en el sol. I va desitjar ser núvol, que tapa quan vola el sol, i l'esperit també li ho concedí. I volgué ser roca, també, perquè el sol i el núvol no poden amb ell, i l'esperit també li ho concedí. I ell estava content perquè creia que ser roca era millor que qualsevol altra cosa. Un dia, però, un so ben agut per ell l'esglaià. Era un picapedrer que amb les seves eines habituals estava a punt d'esmicolar-lo, perquè ell era roca. I es preguntà a si mateix si un mortal pot ser més fort que una roca, i desitjà novament ser un home, cosa que l'esperit condescendent i perseverant de la muntanya li concedí, i tornà a ser un home que es guanyava la vida com a picapedrer. Aprengué a acceptar el que era i a no desitjar ser res més que ell mateix, i així fou feliç. I aquí hem arribat i aquest conte s'ha acabat. Que bonic el so de les campanes, oi?